Molt bé. Gràcies per vindre. Català o castellana? Algú? Sí? Sí, català? Català? Sí? Vale. Sí, no? Estava cosa una mica sensible, últimament. Vale. Doncs, mireu. Va pujar el volum per un moment. Vale. Doncs, bona tarda. Em dic Xavier Teixidor. Soc professor d'arts marcials i investigador d'arts marcials antigues. I dirigeixo un centre a Barcelona, a una hora d'aquí. No sé si heu anat alguna vegada. Barcelona. Es diu Xoxincan. En el qual doncs, donem cabuda a una sèrie de disciplines, que són les japoneses, per estudiar-les en profunditat, per divulgar-les, per practicar-les cada dia i apropar una miqueta al Japó, en qual jo tinc experiència, amb molta més gent que et senti el mateix neguit que sentim nosaltres. Jo faré ara una petita xerrada sobre el Japó del període Edo, que no sé si coneixeu el període Edo, si sabeu el lapsus de temps que implica, no? No. Vale. Doncs mireu, el Japó, després d'una sèrie de guerres civils que van durar doncs, molts anys, estem parlant de diversos segles, les guerres civils s'acaben, estem parlant del segle XVI, finals del segle XVI, principis del XVII, hi ha un enfrontament molt potent entre dues famílies, d'acord? A la família que guanya, faig un petit kit-kat aquí, tot i que jo tinc escrits i llibres i textos que són un punt que arriba a ser escarosament tècnic i amb molts anys i noms raros. Quan m'agrada parlar amb la gent amb paraules molt senzilles, d'acord? Perquè jo crec que les idees arriben molt millor que si parlem de massa noms estranys i dates i massa tecnicismes que crec que no arriben a millor. Llavors, com tenim molt poquet temps, jo prefereixo que la xerrada sigui molt més lleugera, que no pesi tant. Podeu fer-me preguntes, d'acord? Podeu parar-me en qualsevol moment. Jo us contestaré si vull, si no, no m'hi vull. Us contesto, d'acord? Tenim molt poquet temps, tenim una horeta, però us plau, no dubteu en fer-me preguntes, perquè a mi m'encanta que em feu preguntes i m'encanta parlar, com veureu. Llavors m'haurem de treure aquí amb espàtula i amb el valent, pràcticament, però venim a aprendre cosetes. Com anava dient, el període Edo comença l'any 1603 i acaba el 1868. O sigui, som quasi una mica més de 250 anys, dos segles i mig. La família que guanya, que pren el poder territorial a finals del segle XVI, és la família Tokugawa, no sé si us sona. Sí? El cap d'aquesta família que aleshores està en el poder i que arriba a ser posteriorment el Shogun, que és com el cap de govern. Sí? No és el cap del país, que era l'emperador, però l'emperador no tenia gaires poders en aquella època, per no dir res. El cap de govern, que era l'aristocràcia militar, era el Shogun. En aquell temps el Shogun era Tokugawa Ieyasu. Sí? La seva tropa està a Nikko, que està al nord de Tòquio, molt maco, si podeu veure, és molt xulo. Aleshores, la família Tokugawa agafa el poder i canvia totalment 180 graus la societat japonesa. Fins aleshores, la societat japonesa era un caos, però un caos absolut. Eren guerres civils una darrere l'altra, període Kamakura, que és el restant. Kamakura és finals del segle XIV, d'acord? Després està l'època Sengoku, que és l'època més sanguinària del Japó, més guerra sanguinària, segle XVI, meitats del segle XVI. A partir d'aquí,
la última gran guerra que hi ha al Japó és la batalla de Sekigahara. Segur que us sona també, no? Busqueu al Google, no t'interessa explicar-ho. D'acord? A Sekigahara és quan realment hi ha una escissió, hi ha un peron, i a partir d'allà el Japó canvia. Entra en el govern un nou shogun, que és Tokugawa Ieyasu, i canvia la societat. Què fa per canviar la societat? Agafa un model confucià, de Confuci, xinès. La societat japonesa, aleshores, no hi havia gaire estratificació social, hi havia molt poqueta. Estaven els samurai, els buke, la casta guerrera, la classe guerrera, i camperols i poc més. No hi havia gaire història. Era un desordre, era antròpic totalment. He fet servir la paraula antròpic. És que és físic. Vale. Molt bé, no estava preparat, eh? Vale. Aleshores, era tot una gran melé de coses sense ordre ni criteri, d'acord? Què succeeix? Que es crea una piràmide jeràrquica per establir un nou ordre social, on cadascú tingués el seu lloc, la seva posició dintre la societat, i que no es mogués d'allà. Ningú podia tenir aspiracions a pujar o baixar. Aquesta piràmide és la que teniu aquí darrere. Sí? A dalt de tot, com podeu veure, a dalt de tot està el govern. El govern té, com a nom, Bakufu. El govern central. Cada govern, després, igual que aquí a Europa, existien els marquesos, els condes, els vicecondes, els duques i tal, allà la paraula que feien servir era daimyo. Daimyo era un senyor feudal amb unes possessions territorials X. Hi havia daimyos de poca monta, amb molt poquet territori, hi havia daimyos amb molta extensió de territori. La lluita pel poder territorial al Japó era el que provocava la gran majoria de les guerres. Era poder territorial. El poder territorial implicava poder polític, implicava poder dominar el país. Quantes més províncies i més territoris un daimyo podia dominar, més poder polític aconseguia. Si seguim baixant, tenim les ordres religioses, especialment budistes i xintoistes, i immediatament a baix, per sota del samurai, fixeu-vos que estem parlant fins ara de samurai. El samurai era la casta militar, eren els únics que podien controlar i manar el Japó. Sota el samurai, immediatament, posterior, tenim els agricultors, els camperols. Els camperols eren l'estrat social més important del Japó, perquè eren els que donaven la halal, sí? Els que cuidaven l'arròs, els que omplien els sacs d'arròs, els que allà la moneda de canvi, la moneda de canvi era l'arròs. Per sota dels agricultors, els artesans, sota els artesans comerciants, i, diguem-ne, els que no eren persones, els kinin. Dintre dels kinin estem parlant de gent que es dedica a curtir la pell, gent que fa de xarcuter, gent que toca, que mata animals, gent que executa persones, prostitutes, malabaristes, gent de circ, tot allò eren els kinin, o sigui, eren gent no digna. Com a anècdota, us explico, dintre del Japó d'Edo, ningú es podia barrejar amb ningú obertament. Què vol dir això? Doncs que un agricultor no es podia casar amb la filla del charcuter. Impossible. Això implicava relacionar-se amb una classe inferior. Sí? Això que sembla tan arcaic encara passa al Japó. Encara passa, d'acord? No passa cada dia ni cada mes, però encara hi ha aquesta afició per buscar un informe de la persona, del marit o de la muller amb qui es casarà el meu fill o la meva filla. Val? Si no és digne, si no està socialment a on ha d'estar, no es casa. Hòstia, però això són matrimonis de conveniència. A vegades passa. No només al Japó, es passa molt, també succeeix, però al Japó encara continua passant.
dintre del Japó d'aquesta època, dintre del Japó d'aquesta època, vale, m'han escurçat la xerrada 15 minuts. Ok, vale. em dius l'hora, Toni? No? I 20? Vale, ok, a córrer. Queda mitjoreta. Vale. Bueno, dintre del Japó d'aquella època canvia tot, d'acord? Què ens trobem? Ens trobem que la gent que mana al Japó, que són els samurai, són el 5% de la població. I van a ells, d'acord? Dius, ostres, però jo quan veig una pel·li de samurais, hi ha molts tios allà que van a València, no? O sigui, amb llences i tal, però realment eren molts, no eren molts. És a dir, gent amb sang samurai eren un 5%, d'acord? Quan anaven a la guerra, reclutaven gent del camp, que no eren samurai. No tenien suficients tropes. Aleshores, un podia esdevindre soldat per anar a tal conflicte, però això no implicava que un podia esdevindre una classe social superior a la que era. No. Tenien una instrucció molt bàsica, però és com si jo ara et truco i et dic, d'aquí 2 setmanes hi ha una baralla aquí a... Anem a Barcelona a repartir, no? Tenim 2 setmanes, jo tinc 2 setmanes per ensenyar-te com funciona la llança i l'espasa, i ja està. Això és el que saps. Clar, així anava, també. Vale. Com deia, el 5% de la població era el samurai. L'altre 95% era gent de camp i de ciutat. Sí, agricultors, la gent de ciutat es deia chonin. Habitualment, en el període d'ara, és el segle VIII del Japó, la capital, com pròpiament indica el període, estava a Nara. Sí? Nara està al oest del Japó, al mig oest del Japó. Després, al segle IX, en el període Heian, que va del 794 al 1185, va diversos segles. A l'època Heian, la capital passa de Nara a Heian, que és l'actual Kyoto. Sí? Després de Kyoto passa, després de la pau de Sekigahara, passa a Edo, que Edo és el nom antic de Tòquio. És el que ara coneixeu com a Tòquio. Molt bé, doncs, Tòquio, per exemple, era una ciutat amurallada. Era com aquí a Europa, era una ciutat fortificada. Fora de la ciutat fortificada estaven els camps. Sí? Dintre de la ciutat vivien els comerciants, la gent de carrer, artesans inclús, sí? I en el centre, més o menys al centre de la fortalesa, vivia la cort. D'acord? Tot això, com es dibuixa? No? Es dibuixa en que realment el poder, com dic, el tenen els samurai, i es dibuixa en una societat neoconfuciana. Això que vol dir? Que cadascú té un estrat social del que no es pot moure, es treballa en pro del grup, és una cosa que encara es perpetua al Japó actual, no hi ha individualitats, no hi ha messis. I si hi ha messis és perquè hi ha un equip que treballa pel messi. I si hi ha un Messi, aquest Messi s'encanta. A mi no m'agrada el futbol, però és l'exemple més clar que m'ha vingut al cap, eh? Però si hi ha un que és molt bo dintre del grup, aquesta persona té l'obligació moral d'ensenyar a la resta del grup perquè la resta del grup aconsegueixi la seva mateixa habilitat. Sí? Això aquí a Espanya és impensable. A Occident és impensable. Al Japó és com treballen. Sí? Treballen pel grup, pel bé i el benefici de l'equip. Per això el Japó, d'altres coses, per exemple, després de 2 bombes atòmiques, es va recuperar amb tanta facilitat pel sistema de treball que tenen, que és treball en pinya. I això ve de l'època. És un model confucià, de Confuci. Molt bé. En aquest període de temps, els samurai, que eren soldats, eren funcionaris, que el govern pagava per anar a la guerra i matar gent. Sí? Es queden sense feina. No hi ha feina.
no hi ha guerres, no hi ha feina. Els samurais són funcionaris que no treballen. Alguns es recol·loquen dintre del funcionariat, tasques administratives, burocràcia, altres donen classes d'arts marcials, altres se'n van a viure al camp, molts se'n van a viure al camp, altres deixen de dependre d'un senyor feudal i es converteixen en ronin i paguen per tot el Japó buscant-se la vida, donant classes d'arts marcials o exercint algun tipus d'ofici. I altres no estan d'acord en com evoluciona el Japó aleshores i es treuen a suïcida com a protesta. Dintre del Japó d'aquesta època, del Japó d'Edo, comença a ressorgir l'interès per la vessant artística inclús dels oficis. Els samurai, que són gent de sang molt calenta, necessiten tenir un entreteniment, d'acord, per no liar la parla. Per què? Perquè eren gent molt amb un ego desmesurat. Sí? Eren de sang molt calenta. Qualsevol provocació, per sortir que fos, s'engegava un merder a qualsevol lloc. Al carrer, a un bar, a una sala de teatre, a qualsevol lloc. Aleshores, per tindre la sang una miqueta més freda, el shogun el que va fer és obligar els samurais a que practiquessin algun tipus de disciplina que no fos l'esgrima. Aquestes disciplines reben el nom de teatre, poesia, pintura, algun tipus de manualitat, ceràmica, etc. A partir d'aquest temps, els samurai prenen bona part del seu temps, fora de la feina inclús, en fer manualitats, en dedicar-se al teatre no, al bunraku, que són les marionetes, a escriure poesia, a pintar, sí? Tot queda com molt, molt artístic, tot està molt adornat, molt decorat. Inclús les arts marcials de l'època es decoren massa. Sí? En aquest temps, les arts marcials, l'esgrima, agafa el nom de Kaho Kenpa. Kaho Kenpa vol dir l'esgrima floreada. Per què? Perquè és excessivament coreogràfic. Perquè és excessivament coreogràfic i molt maco i molt escenogràfic. Perquè les arts marcials en aquella època, on ja els samurai no eren el que eren, començaven a estar molt mal vistes. Sí? Els samurai eren gent que realment tenia a la mà el poder sobre la vida i la mort de la resta de gent de ciutat. És a dir, un samurai tenia el dret d'executar algú al carrer si li havia faltat el respecte, per exemple. Això era molt habitual. Sí? O de portar-lo a magistratura i que el magistrat en qüestió fes un judici ràpid i el podien executar o ficar-lo a la presó o tallar-li un braç o el que fos. Sí, això estava a l'ordre del dia. Sí? Què succeeix? Que la gent comença a sentir-se molt oprimida. Hi ha moltes revoltes a camperols. Quan comença a haver moltes revoltes a camperols perquè estan molt oprimits, hi ha molts impostos, d'acord? Succeeix que el govern comença a retirar les armes de tots els camperols. Això succeeix al segle XVII, mitjans del segle XVII. Requisa totes les armes i només alguns tipus de camperols i de comerciants poden portar un kodachi o un kesashi, que és l'espasa curta. Però no estaven autoritzats a portar armes, només podien portar les armes, samurai, katana, només una samurai. Què succeeix? Que comença a florir molt el teatre, la poesia, com dic, les arts artístiques. I les arts marcials es deformen, sí? Aquelles disciplines que havien servit per matar gent de forma expeditiva, ràpida, fulminant, superprofessional, que eren tropes d'elit, sí? Tot allò es deforma perquè està mal vist. Però el samurai, com la seva condició era com homes de guerra, havien de continuar treballant i fent servir la katana, perquè de fet l'etiqueta del samurai era la katana i el moño. El que fan és canviar les formes per fer-les més suaus, captar l'atenció de la gent i tenir més alumnes, les suavitzen. Sí? Aleshores, les formes amb el sabre, les formes de combat, són com més vistoses, no hi ha tanta sang. Sí? És visualment més atractiu i això canvia una miqueta el punt de vista, la visió de la gent urbana
el que tenia la gent urbana respecte les arts marcials i la imatge de samurai com a tal. Stop. Algú té alguna pregunta? No? Sí. La imatge, si algú no ho ha sentit, la imatge del samurai anant a la guerra i fer un haiku, dius? Sí. Un poema. Això està molt adornat. Sí, sí, mira. Heu d'entendre una cosa. Al Japó hi ha altres parts del món, hi ha altres civilitzacions. El soldat no era tan diferent. El soldat japonès d'un soldat espanyol del segle XVI o dels Tercios de Flandes era gent molt semblant. Molt semblant a quin aspecte? Essencialment eren iguals. Era gent que tenia por. Estaven cagats de por. O sigui, jo vaig a fotre'm de pinyos amb un tio, amb llances i canons i històries, i jo no sé si tornaré a casa. Llavors, què faig? Abans de sortir de casa, prego els déus que jo tingui, o escric un poema, o deixo un testament, un haiku, o escric la meva última voluntat, i escric algo, i el recito en veu alta, o el deixo escrit. Sí? Si torno, doncs torno a pregar, torno a donar gràcies. Tot aquest aspecte religiós, místic, interior, que moltes vegades es barreja amb el soldat japonès, és una cosa que no feia tot, no feien tots, d'acord? Però era una cosa habitual al mateix temps, sí? Era pregar, era demanar favors divins, era demanar protecció, era demanar perdó per les vides que jo anava a treure. Quan un tornava era demanar perdó per les vides que acabo d'emportar-me. Gràcies per estar viu, gràcies per tornar a casa. Això es feia a Espanya, a França, a Bèlgica, es feia tot, no? Soldats japonesos també ho feien. Amb la diferència potser de que el Japó era un país amb molta superstició. Molt superstició. Llavors, dius aquí que també hi havia gats negres i escales i històries, no? I martes 13 de cases. També existeix, però allà és tres vegades més. És a dir, allà ho porten a extrems a vegades una mica forts. Què vol dir? En el Japó del segle XVI-XVII, per exemple, teníem molta superstició cap a certs tipus d'animals. Sí? Tots recordem el tema del padrino amb el cap de cavall allà. No se'n recorda això, no? Bueno, potser és un exemple una mica bèstia, però allà feien coses semblants. Llavors, cavalls no, però igual una serp morta a la porta de casa, allò era un mal auguri de... impressionant. Allò era una maledicció, sí? O escarbats, o gos, o granotes, també feien servir, o escrivien coses a les portes de les cases. Sí? Els famosos shinobi, els ninja, que vosaltres coneixeu de les pel·lícules, que no, eren, no es deien ninja, es deien shinobi no mono, i tampoc anaven vestits de negre ni aquestes coses. Sí? Eren persones que els llogaven, per exemple, per fer càrrecs d'aquest tipus. Doncs mira, jo aquell tio no el vull matar, però fiqueu-li por. Fiqueu-li por perquè vull que canvi, perquè sigui. Llavors anaves a casa seva i li foties un bitxo mort o una maledició escrita a la porta. Llavors ells de seguida això ho enllaçaven amb els dimonis. O sigui, allò no era una obra d'un humà, ni una persona de carn i os. Eren dimonis. Dimonis que arribaven per la nit i escrivien coses o deixaven animals morts. Clar, hem d'entendre com era la societat en aquest temps. Ara això és inservible, vull dir, moltes d'aquestes tàctiques de guerra no serveixen per guerra. Però no pares de riure, no? Moltes vegades, perquè semblen coses tan fútils. Però allà era, estava la mort. Alguna pregunteta més? Digues. Com vaig a temps, Toni?
15 minuts, va. Fes la pregunta amb el micro, perquè crec que és interessant. Res, jo havia escoltat que els Cenobis havien sigut creat pels camperols, més que res per defensar-se dels abusos que havien tingut dels samurais. I res, si volen això... Vale, el Shinobi Nomono, que es refereix als ninjas de Hollywood. Sí. Vale. El Shinobi Nomono, els ninjas, aquesta gent... Bueno, senyors vestits de negre, que no era negre, que anava amb una putxa de les vegades, sorgeixen com efecte rebot, sí? d'un abús de poder, d'una opressió per part de la casta dominant, que eren els Bunke. Això no és cert. És a dir, per què? El Shinobi Nomono, què era? Què era? Són cossos d'espionatge. És com el SEAL, com el SAS, com el Mossad, com la KGB, com la CIA... Això eren els Shinobi. Sí, eren agents d'informació. Sí, durant la tasca, durant la missió que ells tenien, havien de pelar gent pel camí, ho feien, però no era l'objectiu. Sí? És a dir, era un cos d'intel·ligència i contraintel·ligència. I surt com una necessitat de la guerra. És a dir, estem parlant del segle XIV, segle XIII, segle XIV, com a tots els països i a totes... A Europa també existia, sí? A Mongòlia existia, a la Xina existia... Quan jo, un daimyo, tinc necessitat de saber el que fa el daimyo veí, que està a 300 quilòmetres de distància, si vaig jo allà, jo no puc anar allà perquè em coneix. Sí? Doncs necessito enviar algú per saber què està fent. Perquè jo sé que algú trama contra mi, perquè me lo vuelo, saps? Dius, bueno, doncs envio algú sense que se l'entenin, a veure què escolta, que torni i que m'ho expliqui. Això era així. Ja està. I estem parlant del segle XIV. A qui envio? Doncs envio algú de la meva confiança. No envio algú que no conec, que viu a la muntanya, a un poble, que no sé si té instrucció militar o no, si sap parlar bé o no sap parlar bé, si sap escriure, no sap escriure el cap. En lloc d'enviar qualsevol persona, envio algú de la meva confiança. Aleshores, què faig? Doncs dintre de les meves tropes, dels meus homes de confiança, soldats. Per què un soldat? Perquè si passa alguna cosa, necessito que aquesta persona tingui solvència per sortir de llapitat o per desfer-se d'un sentinela o desfer-se d'una guàrdia o sortir d'allà sense que el vegin o utilitzar la força. Necessito algú amb certs coneixements, amb una experiència. Dintre de tots els soldats que jo tinc amb certa experiència, agafo els 5 millors homes que hi hagi, per dir tal, o els 10. Sí? Llavors, en aquests 10, els ofereixo una instrucció, sí? Especial. Què vol dir? Bueno, vosaltres ja sabeu de què va la història, sou soldats, sou homes de guerra, però a part, clar, jo necessito que quan entreu allà dintre ningú se n'entegui. Llavors, hi ha dues maneres. O disfressat o infiltrat. No hi ha més maneres d'entrar a un lloc i sortir sense que ningú se n'entegui, d'acord? Si has d'entrar disfressat, has de saber com disfressar-te. Disfressar-te, no rotllo morta de bifilemón, eh? No rotllo, us en disfresso de busti, em quedo així patat, no? O de farola, no. Disfressar-te, de què? De camperol, de saltimbanqui, de tio que va a fer una sessió de circ al castell, no sé què. Porto una col·lecció de ceràmica pel senyor de tal, si vostè passa, si us plou. Llavors jo m'infiltro, però clar, si jo parlo com un soldat, cantaré. Què succeeix? Que jo necessito parlar el dialecte d'un tio de camp. Llavors, necessito vestir-me, necessito caminar com un tio de camp, necessito comportar-me com una persona de camp. Llavors, aquestes coses són les que les tropes d'elit aprenien. Sí? A poc a poc va haver-hi tanta necessitat i tant moviment d'informació i contrainformació i d'espionatge
què? Necessitàvem més gent. Més gent. I què passa quan necessites més gent? Doncs això és com una escola, no? Doncs crees una sala, un apartat, una secció, només per ensenyar a aquest tipus de gent. Sí? Aleshores, si te n'enteres que hi ha algú a algun altre lloc que pot fer les funcions, el reclutes, el fitxes. Fas un càsting i el fitxes, d'acord? I el pagues. Això és l'origen de Tuninja, el Shinobi no mori. No anaven vestits de negre, perquè el negre la nit reflexa. Això ningú ho sap. El tratge fos, si vas de nit, si portes un color índigo, mira com els pantalons del Toni, això és un color índigo, sí? Això no reflexa amb la llum de la lluna. El negre sí. Si es tapaven la cara, per exemple, es pintaven la cara. Clar, si jo estic amagat, porto una caputxa i la caputxa em talla així i se'm veuen els ulls com a Hollywood, no m'amago, es pintaven la cara, es pintaven les mans, pintaven tot. Però ja, això mereix una altra exposició a part, eh? Què succeeix? És que ja vaig acabant amb els ninjas. Tal és la fama que agafen aquest tipus de persones especialitzades en aquest tipus de feina, incursió, infiltració, sabotatge... Mira, aquest tio m'està tocant molt els nassos. Ves allà, fica una bomba i surts. I que es foti. O vas allà, cremes la biblioteca on té els plans per no sé què i surts. O ves allà, fica verí a la sopa perquè la palmi i surts. Clar, a l'entrar, fer la feina i sortir a vegades és complicada. No? Però eren gent especialista en sobreposar-se a aquest tipus de problemes, de complicacions sobre la marxa. Eren espies, sí? Eren agents de seguretat. Tal és la demanda d'espionatge durant el segle XIV, XV i XVI, sí? Molts anys, que la gent que veu el negoci, ells veuen el negoci i hòstia, jo estoy asalariado con este, em paga 1.000 euros al mes por hacer de espía, però què passa? Que si me hago autónomo, si em faig autònom, compro 2.000. Clar, perquè em puc multar la meva pròpia empresa i cobro més, 2.000. Setmana de les muntanyes, sí, les muntanyes de Iaicuca, suposo que us sonaran, i allà creen camps d'entrenament, viuen allà, viuen del que mengen, evidentment viuen del que mengen, viuen del camp, de la fruita, de les hortalisses, del que cacen, i fan petites empreses, fan pimes. Sí? Llavors, aquestes pimes són les que són contractades pels daimyo. Aquí ja estem al segle XV, segle XVI. Va, aquesta és la revolució. Quan entra la pau al Japó, al període Edo, sí, tothom es queda sense feina. Els samurais són funcionaris que cobren del govern per matar, per anar a la guerra, es queden sense feina. Els ninjas, que eren els pobres, pequeña i mediana empresa, encara van pillar encara més, van desaparèixer tots. I especialment perquè va haver-hi un senyor, una miqueta abans de que guanyés Tokugawa Ieyasu, a Sekigahara, que es diu Oda Nobunaga. Busqueu el Google. Oda Nobunaga va ser un senyor que va enviar una campanya, un exèrcit, a les poblacions d'Iwakura per arrasar tot el que hi havia. Sí? Amb quin motiu? Per què? Perquè les famílies de Shinobi no Mono estaven agafant molta importància a nivell polític. Eren molt influents, molt. Tal que molts d'Aimio tenien com a consellers personals pimes de ninjas. Eren assessors tàctics, assessors estratègics, no només de guerra, sinó a nivell d'estratègia política. Ells llogaven inclús els serveis del Shinobi no Mono. Què passa? Que tant era la influència sociopolítica en aquell moment, això es va incrementar en quantitat i en qualitat, doncs un d'aquests generals, un d'aquests de Mio, amb molt de poder, sota les ordres del clan rival a Tokugawa, va arrasar. I els van parar tots. Els que van sobreviure van escapar a les muntanyes, es van desperdigar, però tota l'era ninja va acabar allà, finals del segle XVI. Com vaig de temps? 5 minuts. Feu-me més preguntes. Jo crec que arribarem millor així. Algú té alguna curiositat del període Edo? Digues? De Hollywood.
Sí. Sí, surt d'allà. La paraula ninja és una paraula moderna. Sí, al Japó la paraula ninja no existeix. És una invenció moderna. Al Japó, la nomenclatura de persona, espia, saboteador, shinobi no mono. Shinobi és... estic pisant la pressa. El kanji de shinobi vol dir suportar, resistir. Per què? Perquè eren gent entrenada per aguantar totes les inclemències que fes falta per tal de completar la missió. És a dir, si era de fer una pel·li recent, tothom ha vist Jason Bourne, oi? Jason Bourne és un exemple perfecte de gent de la CIA. És un tio que ningú mai el veu. Com entra ni com surt, saboteja. Si s'ha de barallar, es baralla. És un tio que no té vida social. Un espia, ningú sap que existeix. Un espia és un home mort. Jason Bourne és un exemple perfecte perquè seria un shinobi no mono fa 300 anys. Però la paraula ninja és una paraula moderna que es va començar a fer servir a les primeres pel·lícules del Japó contemporani, de l'època de Akira Kurosawa, anys 40-50, que són drames històrics, recreats, molt, molt exagerats, de com es vivia al Japó del període Edo. La vestimenta negra, realment, no és històrica. Moltes de les coses que s'expliquen dels ninjas no són reals, no tenen un fonament històric. Però la forma en què es van donar a conèixer els ninjas va ser a través de Hollywood. Hi ha una pel·lícula de James Bond que està ambientada al Japó, es diu Solo se vive dos veces. L'heu vist? No. Sí? Vale. Doncs la protagonista Sean Connery, que està ambientada al Japó. Allà surten ninjas en aquella pel·lícula. A partir d'allà, d'aquesta pel·lícula, que és de l'any 63 o 4, com així, a partir d'allà, Hollywood fa així. Hi ha ninjas a tot arreu. Al Japó també hi ha vius. Al Japó ho veuen. Ves que veuen això. Sí? Quan veuen això diuen, oh, infelices occidentales, vais a fillar. Vale? Llavors, hi ha una sèrie de senyors que saben quatre coses rares i antigues i inventen una recreació històrica del que suposadament era l'art dels shinobi no mono, dels ninjas. I li diuen ninjutsu, quan històricament la paraula ninjutsu tampoc ha existit mai. Però què passa? Que saben de la bogeria que comença a haver-hi a Occident al voltant de tot aquest tema, que és místic, és ocult, és misteriós, i a tots ens agrada. Quan ens piquen allà, anem a gratar-nos, no? Doncs a Hollywood tenen una espurna i provoquen una fogata immensa, no?, amb aquest tema. Què succeeix? Que comencen a arribar els primers occidentals al Japó per aprendre allò que sortia a les pel·lis, i ho buscaven. A finals dels anys 60, on puc aprendre això? On puc aprendre? Allò que no existeix, ja no existeix. I no, llavors surt un japonès, no diré noms, perquè queden molt llets, surt un senyor del Japó i diu, jo això ho ensenyo. Ah, sí? Sí, passi per aquí, no? I després passi per caixa. Llavors comencen a arribar més occidentals, i més. Què succeeix? Que al final, doncs, fa un imperi. Sí, rotllo Mancio Ortega, no és broma, és rotllo Mancio Ortega con Zara, però amb el ninjutsu. Sí? És ninjutsu realment el que fa? No. Però és algo molt simple, és a dir, un espia és una persona que no existeix. Si jo li dic al Toni, el Toni em diu, i tu de què treballes? Dic, no, jo sóc espia. Veus la incongruència? És com a la cuita vida d'Eugenio, no? Que picaves a la porta i diu hay nieve en Sant Tomé. I el canto diu, l'espia vive en el sexto. Idiota, vale? Llavors, clar, des del primer moment que tu dius que ets una espia, deixes de ser una espia. Perquè una espia no té identitat. Aleshores, tu ensenyes una disciplina, un art marcial de guerra, d'espies, públicament, en pàgina web, en màrqueting, en cursos online, deixa de tenir sentit.
part que el contingut d'allò que està ensenyant no és fidel a la realitat. Bueno, posar un tio a escala amb un buit, fer ràpid i fer catans, i fer judiques, foc i tal. Això és el que surt de les pel·lícules, que és el que agrada a Occident. Però en la realitat, les arts marcials japoneses no són així. De fet, ara que no sé a quina hora sortiré, però alguna hora sortiré aquí, entre de poc, a fer una demostració, una pinzellada del que realment són les arts marcials actives. I és molt diferent no llançar els mortals, ni acrobàcies, ni bombes de fum, ni màscares, ni res. Això és pel·lícula. Vale? Vaig bé de temps? Ja està? Molt bé. Doncs ha sigut un plaer tenir-vos de públic. M'has agradat xerrar molta més estona i que em fessin més preguntes, però no ha pogut ser per logística, així que moltes gràcies per vindre. Suposo que tindré 5 minuts per canviar-me, aleshores aquí a la plaça cap a les 6, més o menys. Més o menys a les 6. Farem una petitíssima demostració de les espècies que ensenyem al nostre centre i espero que us agradi. Ens podeu vindre a visitar després a l'estat per aclarir, seguir xerrant una estoneta més. Moltes gràcies.